prendre el Ministeri de Sanitat sobre la definitiva ubicació del segon hospital de Mallorca. L'èxit de convocatòria de la manifestació per l'Hospital a Manacor ha obert un període d'espera fins que l'Insalut anunciï la decisió respecte a la ubicació del segon hospital públic a Mallorca. La convocatòria de la manifestació de dissabte havia estat precedida per una polèmica respecte a la ubicació de l'hospital. Les necessitats sanitàries de Mallorca són xifrades a hores d'ara en 400 llits. El nou hospital tindrà una dotació de 200 llits i, segons els estudis de l'Insalut, es trauria un major aprofitament d'aquesta infraestructura si l'hospital es construís en uns terrenys ubicats de vora l'estadi Balear a la via de cintura de Palma. Les valoracions de l'Insalut han xocat frontalment des del primer moment amb l'aspiració de la comarca de Llevant, que reclama la construcció de l'hospital a Manacor. Els mitjans informatius de Manacor constituïren l'anomenada Plataforma per a l'Hospital Comarcal, iniciativa que rebé un molt ample suport de grups polítics, entitats socials i culturals i un ample espectre social de la comarca de Llevant. Fins i tot el president de les Corts Espanyoles, Fèlix Pons, mostrà la seva adhesió a la reivindicació popular. En una recent sessió, el Parlament de les Illes aprovà per unanimitat dirigir-se al Ministeri de Sanitat sol·licitant la construcció de l'hospital a Manacor. Així, la resposta a la convocatòria feta per la Plataforma per a l'Hospital Comarcal va ser massiva. L'anomenada marxa sobre ciutat de dissabte ha estat la més important mobilització popular a la part forana des de fa molts anys. En aquest sentit, no faltaren entre els organitzadors de la marxa les referències a aquelles germanies del segle XVI, quan el manacorí Simó Tort aixecà els pagesos contra la pressió fiscal i econòmica exercida des de la ciutat. Tots els batlles dels pobles de la comarca de Llevant obriren la marxa. Autocars i cotxes particulars que arribaren a formar una columna de fins a 11 quilòmetres de longitud. La caravana arribà a Palma sense novetat i únicament sorgiren elements de tensió en el moment d'accedir a les zones d'aparcament previstes, als molls comercials, davant el Parc de la Mar. La manca d'accessos ràpids als molls provocà el major embòs de trànsit dels darrers anys a Palma. L'autopista quedà totalment col·lapsada i de rebot se'n ressentí tot el centre de la ciutat. En aquest sentit, un portaveu de la Plataforma per a l'Hospital criticà durament l'actitud de l'Ajuntament de Palma, que ignorà les peticions de col·laboració realitzades per la plataforma. El col·lapse circulatori provocà moments de gran tensió quan conductors que res a veure tenien amb la manifestació intentaven superar el tall de trànsit realitzat pels manifestants a la via de cintura davant el Parc de la Mar per deixar arribar tota la columna de vehicles procedents de Manacor. Els intents de sortir de l'embòs xocaren amb l'actitud provocadora d'alguns dels membres de l'anomenat Servei d'Ordre de la Marxa. La fita següent de la jornada del dissabte seria la concentració davant la delegació del govern, on tots els batlles de la comarca de Llevant van ser rebuts per Carles Martín Plasencia. El batlle de Manacor, actuant de portaveu, explicà que la reivindicació de la construcció de l'hospital a Manacor ha de ser la primera passa per aconseguir la descentralització real d'altres servicis públics. El delegat del govern es va fer ressò de la petició assumint el compromís de defensar la postura dels manifestants davant el Ministeri de Sanitat. Mentre en el carrer la demanda de l'hospital es feia crit en la presència de ciutadans de les més diferents extraccions socials. La sortida al balcó del delegat del govern i els membres de la comissió de batlles i parlamentaris posà punt i final a la concentració. La marxa per l'hospital havia resultat un èxit. Ara, a esperar. Tal com vàrem anunciar dies passats, la nova companyia xàrter LTE